Són algunes de les més de 9.000 fotografies rebudes a través del hashtag del festival 48 Hores Open House. Ara, aquestes imatges, juntament amb 3.000 textos, formen part de l'exposició I Like Barcelona. Per què no preguntem a la gent quan surti dels edificis què opina de lo que ha vist i tal? I ens van dir, ah, doncs farem un flyer. Un cop acabat el festival van trobar que teníem 3.000 flyers allà, paquets i paquets i paquets. És que això ho hem d'ensenyar, s'ha d'ensenyar. Però no volem ensenyar-ho per internet. El que s'ha d'ensenyar és en una exposició que la gent pugui veure els flyers, que pugui veure la lletra de la gent, que pugui veure que alguns han fet un dibuix quan estàs explicant que el que li agrada de l'arquitectura. Vertebrada sobre els eixos persones, arquitectura i urbanisme, aquesta exposició interactiva pretén ser una forma de remirar i reviure la ciutat a nivell arquitectònic i urbanístic. Els ciutadans poden participar de forma activa deixant constància de les seves preferències, adjudicant m'agrades en forma d'acords. La interactivitat de la mostra, però, no acaba aquí. Els visitants també poden participar en la votació per escollir les millors fotografies dels concursos OpenGram, enguany dedicat als sostres, i OpenPhoto, que s'han realitzat durant les últimes edicions del festival. La ciutat no s'acaba mai. La ciutat es va transformant a ella mateixa constantment perquè la ciutat és producte de tots nosaltres i les generacions es van succeint i els gustos es van succeint i les necessitats es van succeint i per tant es tracta precisament de ser conscients d'aquest canvi constant que ens enriqueix és allò que ens fa també diferents i ens fa millor. Un selfie amb el Palau de la Música de fons posa punt i final al recorregut d'aquesta exposició que des del 29 de gener fins al 20 de març es pot visitar a la Sala Ciutat.